Aplicar el que es predica és el que vol fer l'Ajuntament de Palma. Cort posarà en marxa un protocol perquè totes les compres i les contractacions d'obres i serveis que fa es duguin a terme amb criteris ètics i ambientals, a més de socials. Un canvi de consciència important que haurà de lluitar contra la inèrcia de les administracions. Dos cafés con leche, por favor. Demanar un cafè a la cafeteria de la universitat o comprar-lo a la màquina d'un dels espais que hi ha per menjar o beure mentre estudies va més enllà del simple acte de consum. S'està contribuint a tota una cadena de producció i distribució sense explotació laboral. Cort es vol sumar a aquesta iniciativa. Promourem i estimularem l'ús de productes de comerç just a les dependències municipals, especialment tot el tema de cafè, de les màquines de vending, de tot el que són subministraments, en càterings, en premis, que se fan a vegades compres de determinats obsequis i premis. Això sí, per implantar aquesta política, que inclou també la contractació d'obres i serveis amb valors socials i ambientals, és necessari un temps. Aquí manda la alcaldesa. Y manda una señora que se llama Doña Inercia. Y esa compite de forma, en fin, difícil de dilucidar quién manda más con la alcaldesa. Y Doña Inercia manda mucho en cualquier administración pública. Pero bueno, al final acabamos venciéndola. La victòria es preveu que arribi en uns mesos. Llavors les màquines de Cort tindran cafè de comerç just i també la resta de mesures socials seran assumides per totes les àrees municipals.